tarda. Què tal? El Festival Minigrec en què consisteix? És molt fàcil. És el festival d'estiu, el grec, però per nens i nenes. Això mateix, arriba el juliol i diem, què fem? Doncs podem anar als teatres de Barcelona a veure espectacles superxulos. Hi ha coses molt refrescants a tots els teatres durant el Minigrec al juliol perquè us ho passeu d'allò més bé, perquè les programacions continuïn a l'estiu. Farem un fort aplaudiment. Però espera, que ho endreçarem, això, ho endreçarem. Sabeu com es fa un fort aplaudiment? Això és aplaudir fort. Però un aplaudiment fort és un i fas de fort. Sí? A veure, provem-ho. Un fort aplaudiment. Molt bé. Doncs, senyores i senyors, nens i nenes, demano un fort aplaudiment per la inauguració del Minigrec. Jòfia, jo plego. No, Perquè aquest Lluïset és un llepafils i no vol menjar res de res. Jo plego. Però no pots plegar, ara, què fa? Oh, i tant, que si ja et vaig dir el que és. Si avui en Lluïset no menja, no dina, plego. Ja, però encara queda el sopar. Ja, però és que en Lluïset no menjarà res de res. És inútil. Però segur que vols marxar? I tant que sí. I on aniràs? Que em deixaràs aquí a la cuina, a mi? Oh, i tant. Ja t'hi pots quedar tu amb ell. Ix, no puc passar per enlloc. Olivia! Què? Nafi, escolta, que tinc una idea. Quina idea? Escolta. I si l'amenacéssim? Vas? Com, si l'amenacéssim? I si li féssim por, No, Olivia, entre poc i massa, no? Oi que per nosaltres ell és un malson? Un monstre? Doncs mira, capgirem els papers i amenacem-lo nosaltres a ell. Mira. Si no t'acabes el sopar, et castigarem. No pot ser. Amigues, és un ratolí. No, és un elefant. Deixeu pas a l'elefant. Deixeu pas al Salvi. Us deixo amb ells. El petit Dalí de Viu al Teatre. Un fort aplaudiment per ells. És que venien de Figueres. Mai la sensació de que algú us tocava l'esquena i quan us heu girat no hi havia ningú. Això és que un follet juga amb vosaltres. Permeteu-me que em presenti. El meu nom és Puc i sóc el follet més entremaliat de tots. Serveixo des de fa segles al rei del bosc, Oberon. Que no sabeu qui sou? Esclar, perquè hi ha un món màgic que els homes desconeixen. Però no heu respirat mai la màgia d'una nit d'estiu? 4 nits durant la lluna nova i el temps en somnis va fugint. Sents la màgia que tot ho envolta, la màgia d'una nit d'estiu. La màgia és dins la nit d'estiu. Prou de música i de danses, de tanta festa ja estic cansada. Potser ja és hora d'anar a dormir. Tots els follets, genis i fades, teniu les feines assignades, cadascú les vagi a complir. De les roses d'Ardians aparteu tots els cucs que maten els colors. Busqueu els rats penats, feu-los que marxin lluny, és l'hora del descans. I el mussol que sempre ens atabalga, aquesta nit no reposi a cap branca. Lluny d'aquí els escurçons, les rates i els gripaus, doncs ara vull dormir en pau. Aquesta és la broma més pesada que mai hem pogut imaginar.
Quan Titània desperti d'allò primer que vegi s'enamorarà. Sigui qui sigui, sigui el que sigui, als seus peus caurà rendida, perduda sense gens de voluntat. Imagina l'escena, la meva imada reina presonera al parany. Puc veure com si estigués passant. No s'haurà vist en aquest món burla més gran. No hi haurà millor diversió, puc apostar. Estàs tocant el món al meu voltant, que jo traia el meu fidel, que mai anava sent al teu costat. No, que no és somiat, que te'm deixava sola en la foscor, que em rebutjava sense cap pietat i abandonada he tingut tanta por. No pot ser veritat. Despertava d'un malson molt llarg que retrobava el veritable amor, aquella joia que de temps ençà guardava el meu cor. Ara no sé si estic despert o estic somiat. He somiat que entre nosaltres l'odi s'ha dormit. Sembla la màgia d'una nit d'estiu, tota la meva fúria s'ha extingit. He somiat, però si és un somni no vull despertar. Si estem desperts no vull seguir somiant. Fem que aquest somni sigui realitat, que no s'acabi mai. Potser estem desperts i hem imaginat tot el que hem somiat. Ara sí. A veure... Open Gangnam Style. Gangnam Style. Minileke Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한 잔. ¡Hola, 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전 있는 여자. Faig una versió meva, vale? 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. Un disjockey? 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 Vinga, tothom, mans a l'aire, mans creuades, vinga, la cançó de l'estiu. Minileke Style. I he vingut aquí al Teatre Grec i m'ho estic passant molt bé. I he vingut al Teatre Grec i m'estic passant molt bé. Y vengo al Teatro Grec porque me lo estoy pasando muy bien. He venido al Teatro Griego y me lo estoy pasando muy bien. Fan coses per als nens com pallassos o teatres amb titelles. Hay muchos juegos para niños y van a hacer un teatro.